Bueno, una mica la història, crec que ara ja farà uns 8 anys, una mica la història és que realment l'àmfora és l'envàs més antic que hi ha, o sigui, que existeix, tant a nivell d'elaboració com a nivell de transportar vins com altres aliments, no? I bé, el fet va ser que ja fa molts anys que les àmfores van desaparèixer perquè es van substituir per altres envasos de fermentació, de transport, com podien ser les botes, com podien ser els dipòsits de ciment o inoxidable. I va ser una mica de casualitat que jo estava a Londres, vaig conèixer amb un senyor de Geòrgia d'aquí de Rússia, que no sé si sabeu, Geòrgia diuen que és el bressol del vi, on es va fer la primera ampolla de vi, ja fa 8.000 anys. I realment ell m'explicava que feien el vi com es feia antigament fa 8.000 anys. I jo vaig pensar que realment és algo que em va inspirar, no? Perquè realment l'àmfora és un envàs que et dona vins més vius, la temperatura, l'efecte que diuen els pagesos, l'efecte Canti, la temperatura sempre està molt fresca, el vi pot respirar perquè no és un envàs hermètic, això és molt important que el vi pugui respirar. I, a més, no tenim cap gust extern, com podria ser amb altres envasos de fermentació, una bota, no? Aquí tenim realment el que és el propi raïm. Tenim el raïm dins la copa, no hi ha res més. I ens dona vins més frescos, més vius. Jo crec que, si em permeteu, inclús amb més energia, no? Més vius. Potser si comparéssim, per exemple, amb les botes, les àmfores respecten molt més els aromes del que és el raïm. Sempre, si tu poses un vi en una bota, sempre tindràs aromes, a fusta, a torrats, a espècies. En canvi, en aquest cas, a l'àmfora és molt neutre. Et manté molt fresc el vi, preserva molt els aromes primaris, i nosaltres, al ser una bodega ecològica i biodinàmica que fem molta feina a la vinya per tenir la màxima qualitat i la màxima expressió del nostre raïm, doncs això és molt important per nosaltres, perquè a l'hora de fermentar, a l'hora de fer maduracions i criances o afinaments amb les àmfores, ens respecta molt els aromes primaris del raïm, que nosaltres som els que volem transmetre a l'hora de vendre el vi. Jo tinc un celler molt petitó, sí que hem començat a treballar amb àmfora, però també perquè vaig anar a parlar amb ell, perquè ell em va ensenyar una mica, doncs mira, jo treballo d'aquesta manera, m'he trobat amb aquests problemes, m'agrada aquest tipus de fang que trec de tal lloc, aquests volums, per tant, em porta molt avantatge. I tot i així, l'àmfora és un camí que és nou. Malgrat que tingui aquests 8.000 anys d'història que es deien Josep Mitjans, però és nou, el recuperem ara. I no el recuperem només per romanticisme, sinó que el recuperem per una cosa molt bé que ha dit en Josep, l'enòleg, que és per una qüestió de no emmascarar els vins, de buscar-los aquesta autenticitat, ja que les vinyes ens preocupem per treballar d'una manera autèntica, biodinàmica, fugint dels productes químics convencionals que durant bona part del segle XX va ser la manera de treballar les vinyes, i ara tot això s'està repensant, ja que ho fem a les vinyes, ja que tenim aquesta capacitat i aquestes ganes de cuidar-los, doncs quan aquests raïms arriben al celler hem de tenir les mateixes ganes. Per tant, àmfora respecta el raïm i àmfora no manté aquest nervi, aquesta vivesa, aquesta electricitat. Ara quan fem el tast tot això ho detectarem. I segona, no tenim aportacions de terciaris que no vinguin del propi raïm. No tenim aquestes vainilles, aquestes espècies, aquesta aportació que li pot donar el roure i sobretot botes de roure que no estiguin ben preparades o que no estiguin ben pensades per l'elaboració dels vins del Mediterrani. Hem de replantejar els models en el Mediterrani i penso que la casa Buxarel i amb els seus productes està en aquesta línia i està molt ben posicionada. Que m'interessa que aquesta manera de vinificar i de criar
i de criar també els vins amb àmfora és interessant i ha vingut per quedar-se, absolutament d'acord, i tant que sí. No és una moda, no és un posat romàntic, no és publicitat i prou, és una manera d'elaborar que ha vingut per quedar-se i té molt de sentit. Si es fa ben fet, si trobes el fang adequat, si trobes la cuita adequada d'aquest fang, hi ha tantes variables que tela, hi ha molt per córrer.